consumim més energia. Més emissions de CO2. L'aigua, el gas, l'electricitat... Cada dia tot és més car. I què fem? Estem a l'escola Mare de Déu Montserrat de Súria. Aquí veurem com podem estalviar energia. En aquest edifici o a casa nostra. El sol ens escalfa gratis. Gratis! Però l'hem de saber aprofitar. Si el sol entra per les finestres, gastarem menys en calefacció. Si aïllem bé els edificis, gastem menys en calefacció. És com posar-se en abric. La calor ja no s'escapa. Parlant de la calefacció, a l'hivern, a 20 graus. Estalviar energia depèn de tots. Està als teus mans. Per tant, no ho oblidis. Calefacció!